Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a aquesta nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Alpinia officinarum, o més comúment anomenada galanga. La galanga, popularment anomenada gingebre de Siam o galanga de Java, pertany a la família de les gingiberàcies. El seu nom científic complet és Alpinia officinarum i té un munt de propietats. S'usa el rizoma, que és molt semblant al rizoma del gingebre. Està format per subunitats cilíndriques, la superfície és d'un vermellós pàl·lid i és típicament ratllat en creu per anells petits i d'un color cafè vermellós. L'interior té un color similar al de la pell i la seva textura és dura i llenyosa. Es fa servir en inapetència, dispèpsies hiposecretores, flatulència, astènia, convalescència i popularment s'ha fet servir també en dismenorrea, prevenció de vòmits i marejos com el gingebre i mastegat contra les odontàlgies. S'ha de tenir però en compte el contingut alcohòlic de l'extracte fluid i de la tintura. No s'ha d'administrar la seva dosificació amb contingut alcohòlic en nens menors de 2 anys i s'ha de consultar en processos de desobitoció etílica. I fins aquí l'entrada d'avui. Gràcies per la vostra difusió i fins aviat. Adeu.